Ferran. Hola, què tal estan? Benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva on avui anem a centrar la nostra mirada sobretot en el bàsquet. Anem a parlar d'aquest dinar d'acomiadament que ha fet el primer Unionista pel Bàsquet Gandia este dissabte passat, on a través de les seves xarxes socials també ens han traslladat alguns missatges que volem mostrar-los i dels que podem traure pot ser inclús més informació de la que purament diuen algun dels jugadors, cos tècnic, directiva o patrocinadors. Per cert, comentar-los que ja s'ha fet, canviant de tema, s'ha fet ja el sorteig d'eixa promoció d'ascens a primera regional de la Unió Deportiva Beniapa i ha tocat el Teulada Moraira. Ho parlarem durant la setmana, però com a punt que ho sàpiguen. Així pues, comença Fem Esport. I com els dèiem, comencem amb els missatges que han deixat els jugadors, el cos tècnic, també la directiva o els patrocinadors d'este primer Unionista pel Bàsquet Gandia en eixe dinar d'acomiadament que van fer el dissabte passat en un restaurant a la platja de Gandia. Un dinar en el que abans de tot i abans de tots els parlaments, sobretot va regnar el bon rotllo, la cordialitat, la festa i les ganes d'estar junts, tant la plantilla, com dèiem, com tot el cos tècnic, directiva i patrocinador. Un dinar on tots van parlar, o pràcticament tots van parlar, i dels que podem extraure alguns missatges, com també podem veure si hi ha senyals de que continuen o no continuen algun dels jugadors o algun de la part del cos tècnic. Encara que no hi ha res completament decidit, sí que es poden traure, llegint entre línies, algun que altre missatge. Comencem amb els jugadors. Un d'ells dels que va participar és Liam McGeerk, jugador que, precisament, si llegim entre línies, podem sentir allò de que la temporada que ve lluitarem de nou per l'objectiu. Sentim a Liam McGeerk. Nada, por mi parte, dar las gracias primero de todo a mis compañeros de equipo y al cuerpo técnico por todo el trabajo que hemos hecho en el día a día, que yo creo que eso, los que lo hemos vivido, no nos vamos a olvidar nunca de ello. También a la directiva y a nuestra presidenta por el apoyo incondicional, siempre con nosotros. Y nada, la verdad es que no hemos conseguido lo que nos hubiese gustado a todos, pero así es la vida. La vida es caerse una vez y otra más y volver a levantarse. Y creo que todos los que estamos aquí tenemos a esa optimista y creo que todos los que estamos aquí tenemos más ganas que nunca de levantarnos y de volver a intentarlo. Así que, come on Gandia, let's go! També Jovi Merencio, un dels jugadors més importants també de la temporada i més estimat dins de l'afició del Units pel Bàsquet Gandia, i afició que ha anat setmana rere setmana al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, o a l'ISMA Cantó Fòrum. Parlava d'any increïble, a pesar de no aconseguir l'objectiu, de que ha sigut un gran grup que espera, i el sentiran, que evidentment amb alguna baixa o alguna incorporació continuen lluitant per aconseguir la propera temporada aquest gran objectiu de l'ascens. El sentim. Gracias por la temporada. La verdad es que ha sido una temporada espectacular. A pesar de no haber conseguido el objetivo, hemos hecho un año increíble. Hemos tenido tres partidos durante la liga regular y luego, pues bueno, al final no hemos conseguido el objetivo, pero bueno, lo primero que queda es el grupo que hemos hecho junto al cuerpo técnico, la directiva y los jugadores. Y eso es lo que más se valora. Nosotros estamos aquí para trabajar e intentar conseguir el objetivo. Y vamos a seguir luchando año tras año con nuevos jugadores o otros que se van, pero seguimos teniendo la misma ilusión y yendo por el objetivo, que es ir a plata y ya por todas. Han pogut sentir, no?, en estos dos jugadors, tant en Liam com en Jovi, eixa, bueno, sensació de que pot ser que continuï el mateix projecte, eixe gran grup de jugadors que ens ha donat tantíssimes alegries, almenys durant la temporada regular, estos dos últims anys. També van parlar Andrés i Àngela, que són els responsables de Proinveni, l'empresa patrocinadora principal d'este Units pel Bàsquet Gandia, en el seu primer equip. Uns patrocinadors que, a part d'agrair la gran temporada a tot el club, també han assegurat ells sí ja de forma oficial que seguiran un any més
del costat de l'Units pel Bàsquet Gandia, fent aquest recolzament econòmic tan necessari per a qualsevol club esportiu, siga en la categoria que siga. Doncs bé, en Lliga EVA, i com ja intuïem, Proinvent hi serà una temporada més el patrocinador principal de l'Units pel Bàsquet Gandia. El sentim. Ha sido una experiencia muy grande la vez de año, que es la primera vez que soy en el equipo. Es un equipo que me ha gustado para ilusión, de esa lucha, de esa entrega. Había un objetivo, que era el ascenso, pero que no lo podía conseguir. Que se conseguirá el año que viene, por supuesto. Y transmitiros de que aquí estaremos siguiendo de nuevo con el sponsor de Proinvent. Y animaros a todos a seguir luchando, que no solo es trabajar, sino el día a día, caemos, nos levantamos, que hay que continuar. Muy bien, Andrés. Y la suma de todos lo conseguiremos. Eso es. Moment ara també de parlar d'acomiadaments. Ja ho saben, Salva Gomar, ja exdirector esportiu de l'Units pel Bàsquet Gandia, es va despedir la setmana passada, just després d'eixa fase d'ascens de forma oficial i immediatament després del partit front al Palmer Bàsquet Mallorca, on l'Units pel Bàsquet Gandia es quedava sense opcions d'ascendre a la plata. Un Salva Gomar que parlava d'intentar mantindre el grup a pesar que ell ja no estiga. Ell ho farà i animarà com a un aficionat més en la plantilla i, com dèiem, intentar mantindre el grup. I deia això de que moltes vegades quan una il·lusió es converteix en obsessió passa a ser ja un mal de camp més que una il·lusió, doncs bé, per aquest motiu ell s'aparta i desitja la millor de les sorts al nou cos tècnic i també a la plantilla de l'Units pel Bàsquet Gandia. Gracias por estos años, seguir jugando. Creo que habéis formado un grupo estupendo, intentar mantenerlo, intentar... Yo dije, le dije a Talents en la prensa que cuando una ilusión se convierte en obsesión deja de ser ilusión, pero eso es una cosa particular. Vosotros intentar, creo que este club se merece, ya debo de cortar, ¿verdad? Vamos a continuar luchando por el ascenso y seguro que desde la grada yo lo viviré con todos ustedes. ¡Ahí está! Moment ja de començar a sentir el cos tècnic d'este Units pel Bàsquet Gandia, d'este primer Units pel Bàsquet Gandia. Comencem amb un dels fitxatges d'esta temporada. Diuen que possiblement siga un dels millors fitxatges de l'any, com és el seu preparador físic, Àlex Blasco. Venia de no tindre ningun tipus d'experiència en la preparació física dins del món del bàsquet. Sabem que sí, que és un grandíssim preparador físic en el món de l'atletisme o en altres esports, però mai havia tocat en esta parcel·la el bàsquet. I ha sigut, com dèiem, un dels grans fitxatges de la temporada 2022-2023. Ell mateix ho compta. Ha sigut una gran il·lusió que amb l'ajuda de tots s'ha convertit en una grandíssima passió. Sentim al preparador físic del primer Units pel Bàsquet Gandia, sentim a Àlex Blasco. Res, acaba una temporada que jo crec que moltes de les persones o tots els que serem així, que estem així, pues que recordarem durant molt de temps. En el meu cas especialment, perquè és la primera vegada que he pogut estar en un equip de bàsquet, agrair a Salva que es posara en contacte amb mi a principi de temporada. La veritat és que ha sigut tota una experiència, ha sigut un any fantàstic per a mi, en lo personal, i penso també que he pogut sumar a l'equip. I res, agrair a tots els que ho han fet possible, pues que ha pogut estar així, tant jugador, directiva i tota aquella persona que ha contribuït al club. I res, que siga la primera de moltes. I moment ja de sentir el cos tècnic. En primer lloc, l'ajudant de l'entrenador, el segon entrenador, Manu Herrera. Una persona fonamental, una peça especial dins d'este cos tècnic, perquè ha sigut, per una banda, eixe nexe d'unió entre jugadors i Alejandro Mesa, i també el nexe d'unió entre la directiva i els jugadors. Persona que porta tota la vida dins de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ho deia ell, ara ho sentiran, més de 20 anys relacionat amb l'Units pel Bàsquet Gandia, i deia que des d'estos 20 anys és un dels millors equips que ha vist en la seva vida en l'Units pel Bàsquet Gandia. També, a més, agraïa, com no, als que han estat al costat de l'Units pel Bàsquet Gandia perquè els han fet sentir-se molt recolzats, i també agraïa als detractors perquè deia que gràcies a ells
cada dia han intentat superar-se. Sentim a Manu Herrera. Agradecer a todo el equipo, a la directiva, al cuerpo técnico por el magnífico año que hemos hecho. Son más de 20 años viendo al club de Gandía, donde ahora formo parte de él. Pienso que es uno de los mejores equipos que se ha formado a nivel humano. Ninguno de los años que yo estaba en el club ha habido la comunidad que ha habido este año. Es de agradecer en parte a Alejandro Mesa porque ha logrado algo que no todo el mundo ha logrado, a la directiva. Ha logrado crear un grupo muy bueno y nada, agradecer a toda la gente que nos sigue, a toda la gente que nos apoya, a toda la gente que también nos desea todo el mal, que también es de agradecer porque es motivación para seguir creciendo. Entonces nosotros seguimos en nuestra línea de trabajo, seguimos creyendo y tenemos más ganas que nunca de demostrar a toda esa gente que vive en el pasado que estamos dispuestos a cambiar la historia y que vamos a conseguirlo. I acabem amb el gran arquitecte d'este proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Segona temporada d'Alejandro Mesa dirigint el primer equip de l'Units pel Bàsquet Gandia i segona temporada en què s'aconsegueix un dels grans objectius com és estar en la fase d'ascens. Una llàstima que no hagi aconseguit l'entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia aquest gran premi d'estar en la plata. Jo crec que, com dèiem esta setmana en ràdio i també a si en Fem Esport, la sintonia és més que positiva per a que l'Units pel Bàsquet Gandia i Alejandro Mesa continuïn una temporada més units i esperem que així siga, perquè els dos mereixen que l'altre estiga acompanyant-los. Tant Alejandro Mesa crec que mereix que l'Units pel Bàsquet Gandia li doni de nou un vot de confiança, com l'Units pel Bàsquet Gandia es mereix també que Alejandro Mesa estiga del seu costat, un dels millors entrenadors de tota la comunitat valenciana. Jo crec que ha estat més que demostrat en les dues temporades que ha estat al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Diu que de tota la seva carrera com a entrenador és la temporada que més a gust ha estat i l'any que millor temporada ha fet. Jo crec que això es mereix el premi d'estar, com a mínim, una temporada més dirigint a l'Units pel Bàsquet Gandia. Com dèiem, hi ha bona sintonia, ja ha hagut contactes, ja s'han reunit per primera vegada, ja ha bona sintonia i jo crec que tot arribarà a bon port. I Alejandro Mesa continuarà sent entrenador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Sentim el que deia en eixe dinar d'acomiadament. Lo primero, gracias a la directiva por el trabajo en la sombra que hacéis, que para que todo después salga bien, es digno de admirar y de agradecer. Creo que hacéis un trabajazo, todos en vuestra faceta. Y gracias al cuerpo técnico por la dedicación que habéis tenido. Creo que hemos hecho un grandísimo equipo, hemos trabajado muy a gusto, se ha notado en el día a día. Entonces, al final, solo tengo palabras de agradecimiento. Y a los jugadores, a la plantilla, os lo he dicho durante toda la temporada mil veces, creo que es la temporada que más a gusto he estado, creo que es mi mejor temporada como entrenador y es gracias a vosotros, al trabajo diario, al sacrificio, al esfuerzo, a la dedicación que habéis tenido y al final es la clave para que en el día de mañana a lo mejor podáis tener una alegría que creo que os merecéis. Entonces, enhorabuena por estos 9 meses y espero que el año que viene sigáis trabajando de la misma forma o sigamos trabajando de la misma forma. I fins ací este programa d'avui amb tots els protagonistes de l'Units pel Bàsquet Gandia amb aquest dinar d'acomiadament. Demà tornem amb un programa molt especial amb dos protagonistes que este cap de setmana fan aquest torneig benèfic de Benirredrà Promeses, aquest memorial a Sier Miñana. Demà, més esport. Ací, a Fem Esport, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.